past 9. She comes from Spain on motorcycle. Laia Sanz, ze Španělska, Laia Montesa, ale to je vidět, že je na startu. Starting. Just right behind Laia Sanz. But she had not enough gas. And Mireille da Conde, what's her name? She parked here. From there, yes. Nina tried this line, but it's stupid because of the roof. Estoy muy contenta, hoy el trial ha ido muy bien, he podido acabar el trial a cero, que siempre es una cosa muy complicada y bueno, conseguir el 10º europeo creo que está muy bien. Ahora pues falta conseguir el otro objetivo de la temporada, que es ganar el mundial, y a ver si mañana lo conseguimos. Doncs estic molt contenta perquè avui he anat molt bé el trial, he pogut acabar a zero, que sempre és molt difícil acabar un trial a zero, i també contenta perquè he complert un dels objectius d'aquest any, que era guanyar l'europeu, o sigui que bueno, ara falta el Mundial, però crec que és una gran cosa aconseguir 10 europeus.